doncs bona tarda a tots i a totes. Avui farem una xerrada una mica diferent, que la idea que teníem des de la càtedra és avui explicar-vos dues coses. En primer lloc, les publicacions que fem des de la càtedra i que, com us explicaré, per si algú, podríem dir, no n'estava al cas, es pot accedir per internet, us les podeu descarregar de manera gratuïta, tots i totes les que veurem, és a dir, explicar-vos una mica el que estem publicant, intentaré que tampoc sigui una part molt llarga, però crec que val la pena explicar el que estem movent i dedicarem una segona part d'aquesta xerrada. Us he portat, o hem portat amb en Lluís, hem triat una sèrie de temes que hem presentat des de la càtedra a diferents congressos internacionals, podríem dir d'arqueologia. Doncs us he fet una selecció de temes d'estudi perquè els veieu vosaltres aquí, que al final sou la gent que ens dona sempre suport i que sou d'aquí a Roses i és important que veieu què veu el món o què ensenyem al món de la Ciutadella i de la investigació arqueològica que en desenvolupem. Per tant, avui tindrà aquestes dues parts, no tindrà un tema tan llarg i potser per això intentarem que em duri vora més o menys una hora o escaig, etc. O una horeta, potser no arribarà a l'horeta. Si us sembla, us parlaré primer breument, encara que sigui de manera breu, d'aquesta revista. Aquesta revista que es diu Rodis l'edita la càtedra, amb el suport de l'Ajuntament de Roses. I la podeu buscar a internet, si busqueu Rodis, això que es veu aquí, us sortirà a internet. I què es parla, o de què parlem? Ara ja anem pel número 7, com podeu veure aquí. Això es va iniciar quan va començar la càtedra, i una mica us passaré la diapositiva per dir què es parla. Bé, doncs una revista d'aquest tipus, el que fem nosaltres és editar treballs científics d'arqueòlegs i arqueòlogues o historiadors i historiadores que parlen de diferents temes. Alguns parlen de Roses, però poden parlar de qualsevol tema, molts dels temes que heu vist aquí a les vostres xerrades, a les nostres xerrades, vull dir. Llavors, si algú té inquietuds i busca en aquesta web que us poso aquí dalt, però que si poseu Rodis ja us sortirà, podrà accedir a tots aquests articles, són gratuïts, i podrà llegir els temes que li interessin, que com us dic són temes molt variats. En general tots parlen de l'època medieval i l'època moderna, per això és on te posa el focus aquesta revista, a l'època medieval i moderna. I aquí hem posat alguns exemples, aquell d'allà parla de la catedral de Tarragona, aquest d'aquí parla del castell de Campelles, el Ripollès, però en tenim en general de molt variats. I això m'interessa explicar-vos-ho perquè és una cosa que fem i que fa que el nom de Rodis i de la càtedra es conegui arreu tant de l'Estat com a nivell internacional. Hi ha gent de fora, per exemple italians o francesos, que ens envien articles i volen que els publiquem en aquesta revista, que edita la càtedra juntament amb la Universitat i l'Ajuntament, evidentment. Per tant, que us sapigueu que tot això està a la vostra disposició, és gratuït i no s'edita en format paper, perquè avui en dia gairebé cap revista s'edita en format paper, però hi podeu accedir, com us dic, molt fàcilment. Després, una altra cosa que hem començat, que us ensenyaré, en parlarem, és una col·lecció de monografies, és a dir, de llibres. Aquests llibres que es diuen Montcrapa, que vol dir monografies de la càtedra, de moment tenen 2 volums, però en farem més. I què hi fem aquí? Veieu que els coordinem l'edició des de la càtedra, doncs jo, en Lluís i altres persones, i parlem de diferents temes que tenen un nexe comú, que tenen un nexe conductor. Llavors, això està fet perquè si algú li interessa un tema en concret, com per exemple, en aquest cas parlem d'una de les àmfores o una d'aquest període que hi ha entre l'edat romana i l'edat medieval, pugui trobar aquí una glossa de coneixement. D'aquest de les àmfores us en parlaré ara després amb una mica més de detall, perquè veureu, podríem dir, què compraven o on compraven els antics habitants de Roses. Ja veureu que aquí hi havia ceràmica i compraven coses d'arreu del mar Mediterrani. I després us en parlaré amb més detall, per això ara no m'hi paro. Però això també sapigueu, aquestes monografies també estan online i a disposició de tothom, i també són, efectivament, igual que la revista, completament gratuïtes. Us poso alguns exemples. Evidentment, sempre hi posem un article que parla de Roses,
com és aquest. D'això n'hem parlat moltes vegades aquí, d'aquest moment, veieu, del monestir antic, però això no exclou que, fixeu-vos aquí, hem fet una selecció de treballs que parlen de coses diferents, de la zona de Barcelona, aquí és una zona de la Rioja, d'Itàlia, de Tarragona, etc, de França, aquell d'allà. És a dir, hi ha una selecció de treballs que parla d'un tema i això també ho editem des de la càtedra. I repeteixo que tot això, la gràcia està que si a algú li interessa algun tema molt en concret o li fa gràcia llegir, en diem articles científics, però això si ho llegeix qualsevol de vosaltres, jo crec que ho entendrà perfectament. És a dir, perquè són textos moltes vegades llegidors, entenedors, que parlen d'un tema en concret. Llavors, és una mica aquesta és la idea, fer com de dinamitzar aquests temes de recerca. I aquí, això és un exemple del llibre de les àmfores, que us en parlaré en detall, que aquest llibre l'hem fet en col·laboració amb el doctor Josep Maria Nolla, que va venir l'altre dia, és una persona que havia sigut catedràtica de l'UDG d'Arqueologia, ja jubilat, i que ara, doncs, des de la jubilació, ens ajuda amb moltes dades de quan ell havia excavat a Roses als anys 80, que ho té tot, podríem dir, ens ajuda i amb les dades noves, creuant les dades noves amb les dades velles, hem reinterpretat alguns espais, com les termes de Roses. Hi havia, aquí a l'edifici ja, en època romana, hi havia uns banys termals, una zona per banyar-se, unes termes romanes segurament associades al port. És normal que hi hagi moltes termes en espais portuaris com el que hi havia aquí. I en parlaré en detall després de l'element de les àmfores. Aquí us poso algunes rases. Per exemple, fixeu aquesta foto d'aquí, es veu petitona, però hi ha una colla d'esquelets, que això són portuguesos de la Guerra del Francès, que els havien enterrat a sobre les restes romanes. Això és del segle XIX. Però aquest llibre també l'estem acabant de publicar, quan surti també serà d'accés obert per tothom. I, no hi havia... Segon, perdoneu, Bé, i abans de passar en aquest tema, m'interessa comentar que sabeu que també hi ha una col·lecció de guies, aquelles guies que us donàvem o que us hem donat durant molts anys. Aquest any no us l'hem pogut donar avui i us explicaré una mica per què. Perquè aquest any hem abordat una guia una mica diferent de les dels altres anys. Hem fet una guia que, quan la fem, estarà disponible també amb accés obert via online, però també tindrà un format paper perquè es pugui fer una visita del jaciment. La nostra idea és que de tot el jaciment, de la Ciutadella, tant de la part moderna com de la part medieval com de la part romana, que algú, que vostès puguin anar a la Ciutadella, ja sigui amb un mòbil o amb la guia física que us donarem aquí quan la tinguem feta, que encara no la tenim acabada, i allà hi haurà punt a punt explicacions de cada espai que es pot visitar a la Ciutadella. Una mica, no sé, suposo que qui més qui menys ha visitat jaciments arqueològics grans. Per exemple, jaciments com Pompeia té una guia, o Ullastret té una guia, Empúries també té una guia, i Roses ens va semblar, a mi i a l'Ajuntament, i parlant amb en Lluís, que no podia ser que un jaciment d'aquesta envergadura no tingués una guia pel visitant, ja sigui un visitant turista o una persona del poble, però que vol fer un dia un passeig i saber una mica més de cada edifici, de cada paret, de cada element que es veu. Llavors estem treballant amb aquesta guia i també estem intentant que sigui una guia que tingui un format online, sobretot per arribar a la gent que està més acostumada ja a fer servir els telèfons per llegir que no els llibres en paper. Però evidentment ho seguirem fent de les dues maneres. És per això que avui no us l'hem pogut portar, però quan estigui feta farem una altra presentació de la guia i us en donarem un exemplar a tots els que vingueu perquè pugueu anar després a la Ciutadella a visitar-la tranquil·lament al vostre ritme i evidentment no serà un llibre per llegir sencer, sinó que serà per llegir, podríem dir, de manera interactiva a l'hora que es fa aquesta visita. Creiem que és una eina que fa falta, que a dia d'avui no existeix i que esperem que un cop estigui feta tots us sembli interessant i us agradi i després inclús podeu comentar suggerències. Avui en dia l'edició online és molt fàcil d'arreglar i si algú diu, mira, d'això per què no en parleu? Doncs farem una de segona edició i en parlarem, és a dir, les podrem arreglar. Dit això, sí que m'agradaria parlar una mica d'elements que hem estudiat. Fixeu-vos, un tema que hem parlat moltes vegades o que heu vist que ha anat sortint és això. No sé si n'hi ha un altre, sí. Això és l'evolució, en diem geomorfològica, però fixin-se que de fet el que hem fet, el que estem explicant aquí, és començaré per aquesta, que és més fàcil, jo penso, d'entendre, de la línia de costa de Roses. Això vol dir que aquesta línia de costa que veuen aquí
és la línia actual, com es veu al mar avui en dia. Si ens anem al segle XVII, que aquí posa el 1650, fixin-se que la línia de mar arriba immediatament a la muralla de la Ciutadella, que és, com que suposo que tothom més o menys s'ubica, no? A la muralla de la Ciutadella, i aquí es pot veure tot el que seria avui dia la platja i els primers carrers, on hi ha tot el pàrquing, etc. Tot això no estava en el mar. Quina importància té això? Doncs evidentment molta, perquè la situació del mar condicionarà, sens dubte, la vida humana. Fixin-se que aquí, en aquesta paret d'aquí, si han documentat i hem trobat, i si van un dia passejant les veuran, hi ha unes anelles enganxades en aquesta paret que són per amarrar els vaixells. Per tant, aquí és un primer punt. I com ho fem, això? Ara us ho explico tant aquí. Això es fa a través d'això que sembla una cosa inintel·ligible, però això es diu sondeig geològic. I què fan? Amb una barrina, fem un forat a terra amb molts metres de profunditat, en aquest cas a 7, però n'hi ha aquí això seguia, però després ja sortia tot sorra. I amb una analítica dels subsols, de diversos elements que es poden trobar en el subsol, doncs microorganismes, restes vegetals, podríem dir antigues, no? Fem una estimació de com era la costa, amb el que això, ara us explicaré, condiciona. Esclar, aquí podríem dir està poc en retirada, però si ens en anem més enrere i recordem, o fixin-se en aquest cercle, això on hi ha el monestir de Santa Maria. Dins de la Ciutadella, doncs, l'església de la Ciutadella. Això seria el segle XVII, però si ens anem enrere en el temps, això seria el segle XI, això seria a l'any 0, en època augustal, aquí tenim els 500, és a dir, seria així, els 500 després de Crist, l'any 0 i els 500 abans de Crist. Això què vol dir? Que, fixin-se en la més antiga, els 500 abans de Crist, quan arriben els grecs, es posen just davant del mar. El mar que estava aquí. Fixin-se, això és el monestir, repeteixo. Avui en dia la terra arriba més o menys aquí, o més avall. Això què vol dir? Que, doncs, evidentment, la idea és completament diferent. Quan aquesta gent s'instal·len aquí, s'instal·len en un lloc costaner, plenament costaner, no estan enretirats. El mateix passa en l'època romana, que és aquesta d'aquí i aquesta d'aquí. Per això parlem sempre, quan parlem, moltes vegades segur que han sentit de parlar de la factoria de salaons, els molls romans, i la gent diu, bueno, però això no està a la línia. Però sí, estava a primeríssima línia de mar, tot això. Per què avui en dia ja no? Bé, això és per una aportació de sorres, es diu progradació, és un fenomen que ve per aquestes dues rieres, el rec Fondo i la riera de la Trencada, que al seu curs durant aquests 2.000 anys i escaig han contribuït a avançar contínuament la línia de costa. Aquest tipus d'estudis, avui en dia, són els que més es fan a l'arqueologia, perquè durant molts anys això no s'havia plantejat. Ningú es plantejava fer aquest tipus d'estudis. Per tant, no s'entenia el per què. No s'entenia perquè tota aquesta part d'aquí, ja estic parlant de casos d'errors, però pot ser qualsevol, no s'entenia perquè en aquestes parts d'aquí no hi havia estructures i a mica tots els jaciments s'han estat fent. I això s'ha fet en conjunt. Aquí a Roses, però també en altres llocs de l'Empordà i del Gironès, per saber com era abans el territori, que evidentment, com us dic, és un element que condiciona absolutament l'habitació, el poblament humà. No és el mateix viure a primera línia que viure molt més enrere, a l'explotació dels recursos marins, l'accés als vaixells, etc. També et condicionava pels possibles atacs que podies rebre, etc. No m'hi vull potser estendre massa més, però aquest és un estudi molt important que hem fet servir en la majoria de presentacions a les que hem fet per explicar-li a la gent que Roses, tant la Roses medieval, que la veieu aquí, com la Roses grega i romana i també moderna, aquí, són espais plenament portuaris, és a dir, el port estava, o un dels ports estava aquí. I això, només per acabar de reblar, ho hem publicat aquí en una revista que s'edita, que és aquesta, això no m'interessa tant, però que sapigueu que això ho hem publicat en una revista anglesa que s'edita a Suïssa, que ha arribat ja altra gent, podríem dir, està integrant aquest coneixement dins dels discursos generals de tota la línia de costa del mar Mediterrani, etc. És una mica el que fem, Anem aportant peces a un mosaic molt gran, que és la investigació general. Doncs com ha canviat tota la línia del Mediterrani? Nosaltres hem fet la part que ens toca, on hem explicat com canvia a Roses. I això també
Aquest és un article una mica més tècnic, però evidentment doncs, també jo crec que tothom el pot buscar a internet i també tot això està en accés obert. I sí, crec que si aneu a la web de la càtedra hi ha el link per descarregar-se'l. Però és un element molt important que ens està permetent o ens ha permès entendre molt bé com era la Roses antiga. I un cop hem fet la línia de costa, com podeu veure, ara estem fent una altra cosa. Ara estem fent la vegetació, els arbres. Perquè suposo que, és a dir, us podeu imaginar que la vegetació ha canviat molt en aquests 2.000 anys. I vull veure, o hi volem veure, afectacions de les guerres, de la construcció de vaixells. En altres llocs de Catalunya i de la península s'ha fet i surten uns diagrames interessantíssims. I avui en dia ja hi estem treballant. Ja hi ha uns palinòlegs, es diuen palinòlegs, la gent que estudia el pol·len de la Universitat de Barcelona, amb la qual col·laborem a vegades, que ens està estudiant això per saber com era la vegetació de Roses a l'antiguitat. Perquè la idea és no només estudiar el jaciment a nivell arquitectònic, sinó també saber en quin entorn es situa. I veurem una mica si realment van desforestar espais per conrear o quins boscos podien fer servir, si devien extreure la fusta d'aquí, si no, etc. Tota aquesta línia és una línia molt potent que s'està treballant a nivell nacional i que nosaltres ens hem sumat també en un projecte dotat que ens ve des del Ministeri. Però és una línia molt important i que espero d'aquí a poc temps poder-vos ensenyar quins arbres hi havia de roses, per què creixen i decreixen els tant percents, això ho hem fet en altres jaciments i ja us dic que ha donat resultats verdaderament molt espectaculars. Una altra cosa que hem fet, que també és molt interessant, i que potser no havíem explicat tantes vegades, i que moltes vegades, no me'n recordo, en alguna xerrada algú ho havia preguntat, allò de dir, abans d'excavar heu mirat què hi ha? Doncs la resposta és que sí, fixeu-vos. Abans d'excavar els sectors que estem excavant ara, vam prospectar, això se'n diu fer prospecció geològica o geomagnètica, en aquest cas, diferents espais. És evident que us he ficat aquestes imatges, que són inintel·ligibles, tant per mi com per vosaltres, això jo no entenc què vol dir, però la persona que se n'encarrega d'aquesta empresa ens passa un diagrama esquemàtic, fixeu-vos. Bàsicament ens ve a dir una mica què s'espera trobar en els diferents llocs que encara no hem excavat. Que això, evidentment, és una feina ideal, és una cosa, és una tasca, podríem dir, que s'està implementant en molts jaciments arqueològics, aprofitant-nos de la tecnologia que tenim, per veure on excavarem, cap on excavarem els pròxims anys. I una mica l'esperança, quina esperança tenim, o què esperem trobar. A més, en el cas de Roses, n'hem parlat moltes vegades, concretament de la vila medieval i de la ciutadella moderna, en tenim dades planimètriques. Fixin-se aquí, aquesta planta d'època del segle XVII, que ens dibuixa els carrers que avui en dia hem trobat i que podríem dir fa poc s'han acabat d'excavar. Si no hi han anat, val la pena, jo crec que ho vagin a veure. Abans hi havia un camí que ens tallava aquests dos carrers, ara els dos carrers ja es poden caminar de dalt a baix. És a dir, aquests dos carrers, avui vostès els hem recuperat i els poden fer entrant per la mateixa porta de l'antiga vila medieval. Tot això per què ho explico? Doncs perquè això també es considera un treball molt mereixedor de ser presentat a nivell internacional, és el que hem fet amb l'exemple de la Ciutadella, perquè el terra tenia unes condicions que ho feien especialment difícil i tot i això hem aconseguit solventar-ho i poder fer aquestes prospeccions que ens guiaran a l'hora de què hem d'excavar i cap on hem d'excavar, podríem dir, o hauríem d'excavar-ho tot, però vull dir cap on hem d'excavar primer per tenir més opcions de trobar restes arqueològiques. Aquest seria, com us deia, un altre d'aquests exemples que hem excavat, o que hem estudiat. Seguint amb això, aquesta part potser és molt més tècnica, però fixeu-vos, una cosa que estudiem molt els arqueòlegs són les ceràmiques. Això són ceràmiques del segle V després de Crist. Suposo que tots, o sigui, de l'any 500, entorn l'any 500. Suposo que tothom, o tots i totes, hi podeu reconèixer formes que encara avui en dia fem servir, morters, copes, plats. Això no ha canviat gaire. Què tenen d'especial aquestes ceràmiques? Podríem dir que tenen d'especial que totes venen del sud de la Gàl·lia, es van fabricar en tallers de la zona de Narbona i de Perpinyà, i la gent de Roses les havia adquirit, les compraven a través de sistemes comercials. I això podríem dir, això quin interès té? Té un interès molt important, que és explicar que els Pirineus, en aquesta època, sempre s'havia pensat que exercien de barrera comercial, i està clar que almenys en el cas de Roses no, que el comerç via marítim amb la zona de Narbona segueix vigent o molt potent en aquesta època. Això
entenc que potser us pot semblar menys, podríem dir, de menys impacte, però té un impacte molt gran, ja us dic, perquè ens està lligant Roses amb la zona de Narbona i no tant amb la zona de Tarragona, de Barcelona, és a dir, el Vicus de Roses vivia molt encarat en això, en aquesta zona d'aquí. I aquí us volia parlar una mica de les àmfores, també d'aquesta monografia que hem fet que té a veure amb les àmfores. Una àmfora, ara us en posaré un exemple, o uns quants exemples. Tots aquests tipus d'àmfores s'han trobat a Roses, i tots aquests també, de fet. Però ara us explicaré el perquè d'aquest estudi. Roses tenia, o té, un dels conjunts d'àmfores. Aquestes àmfores són d'època romana, del segle IV, romana i medieval, del segle IV al segle VII, el que seria època tardoantiga. Roses tenia un dels conjunts d'àmfores més grans de tota la costa catalana. Més de 1.000 fragments d'àmfora, vores, és a dir, aquestes parts d'aquí, que són les que ens permeten saber quin tipus d'àmfora era. Però tot això no s'havia estudiat mai, ningú hi havia pogut dedicar els esforços a estudiar-ho. Llavors, conjuntament amb el professor Nolla i en Josep Casas, que també és un altre arqueòleg de la província, vam decidir començar-les a estudiar sistemàticament. I aquí us n'he posat tot el repertori que hem trobat. Llavors, quina significació té? Això en té molta de significació, perquè la quantitat amb la que ens arriba és molt alta, i això vol dir que Roses estava activament incorporada, és a dir, el Vicus romà o tardoantic, ja no són romans, són gairebé almedievals, estan marcadament vinculats amb tot el món mediterrani. És un espai de població molt potent que no s'abandona, com es pensava fins ara, al segle V. Segueixen visquent. I aquí hi ha àmfores de diferents coses. Fixin-se que les formes són molt diferents les unes de les altres. Això principalment és pel tipus de carregament que porten. Què compraven? Doncs compraven vi, oli i salaons, principalment. Peix en salaó, tonyina, seitó. Unes porten unes coses, les altres porten unes altres coses. I ara us ensenyaré, aquí és el segon, aquestes més grosses, doncs evidentment són per oli i per vi, les més petites, algunes no se sap què porten, aquesta d'aquí, deien que potser portava mel o alguna cosa, no se sap ben bé què porten, fixeu-vos quina forma tan rara per un contenidor, i recordeu que totes tenen aquestes formes perquè estan fetes així per poder ser posades en vaixells, en vaixells que en transportaven milers. Aquestes àmfores es carreguen de 1.000 en 1.000 o de milers en milers, i una gran part arriba aquí a Roses. Això va una mica, una vegada, a veure, no dic que vingui d'aquí, però una vegada en un congrés algú em va dir però a Roses hi ha alguna cosa d'això? Dic, home, alguna i moltes, i ens vam, podríem dir, abraonar a fer aquest llibre, que us ensenyo una mica el mapa mundi, això seria el mapa mundi de les àmfores de Roses. Fixeu-vos que us he hagut de detallar aquí, tot això està en aquest llibre que estem acabant d'àmfores. Fixeu-vos que ens arriben àmfores de tot el Mediterrani. Ens arriben àmfores, aquí us ho poso, de la zona de Portugal, d'Andalusia, de Ceuta, de les Illes Balears, del propi territori, algunes es fabriquen aquí, però també ens n'arriben de la zona de l'Egeu, és a dir, de la zona de Grècia, de Xipre, de Palestina, de la zona de Cilícia, és a dir, de l'actual Turquia, i moltíssimes de la zona de l'Àfrica. Evidentment, això què vol dir? Que aquí a Roses es bevien vi que s'havia produït a l'Àfrica i menjaven peix salat que s'havia produït a Palestina o aquí diu que feien vi de missa, en teoria, a la zona de l'Egeu. Aquí feien sobretot també peix en salaó i oli, a l'Andalusia. Per tant, això quina significació té? Com us deia abans, molta, perquè durant molt de temps s'havia pensat que Roses, a partir del segle IV o V, quedava no abandonada, però quedava fora dels circuits comercials. I ara estem intentant demostrar que no, que Roses és important des d'època grega fins a època moderna, i que el poblament de la ciutadella del jaciment que estem estudiant no hi ha, podríem dir, una gran baixada en aquest moment que semblava que hi havia de ser. Això d'aquí, us ho he posat una mica perquè veieu com treballem, les comptabilitzem i això és una mica les cronologies que arriben fins al segle VIII, pràcticament. Això vol dir que Roses va mantenir-se, podríem dir, podríem dir no en auge, però sí en un primer nivell comercial durant gairebé 800 anys, que això és una cosa que molts pocs nuclis de població poden dir. I em semblava interessant ensenyar-vos aquests diagrames que, com us dic, mostren que aquesta gent està plenament connectada. Una pregunta que l'altre dia em feien, quan ho vaig explicar-ho en un altre lloc,
era si el vaixell venia directament de Palestina fins a Roses. No, no. Això funciona com funciona avui en dia. Un vaixell gros va d'un port gros a un altre port gros i d'un port gros en surten vaixells petits que es van repartint. En aquest cas, i una mica lligat amb les ceràmiques que us he ensenyat abans, d'on venien els vaixells de Roses? Segurament venien de Narbona. I amb les àmfores ho podem saber? Sí. Per què? Les àmfores que surten a Barcelona i Tarragona i les que surten a Narbona, la Roses s'assembla a les que surten a Narbona. Per tant, sabem que estaven connectats per aquest eix comercial. Això és una cosa important i que donarà, jo crec, quan això ho traiem a la llum, donarà molt de joc a la interpretació arqueològica i històrica, tant de Roses com de tota la zona gironina, perquè és un treball que, com us dic, hi ha pocs jaciments que tinguin més de 1.000 àmfores per poder fer aquest tipus d'estudis quantitatius. I fixeu-vos que de la zona de l'Àfrica en venen una gran majoria. Era una zona que produïa essencialment, sobretot, em penso que moltes són d'oli i de vi, i que ens arribaven a Roses en quantitats molt altes. Algunes d'aquestes àmfores, tot això ja n'havíem parlat també, però avui he aprofitat per tornar-ho a explicar, després, un cop embuidaven el contingut, ja s'havien begut el vi, l'havien repartit en recipients més petits, més manejables, evidentment, això després ho he vist de bastant a un altre lloc, les feien servir per enterrar-hi persones. Fixeu-vos, en aquest cas, nens petits. Evidentment, també això m'ha preguntat un dia un alumne a classe quan vaig posar aquesta foto. Evidentment, no els entraven per la boca, és impossible. Trencaven les panxes i tapaven l'individu amb aquestes peces. Perquè eren uns contenidors que protegien bé l'esquelet i els feien servir de taüts, essencialment. I després, a vegades, hi posaven a sobre una llosa de morter, com aquí, perquè ningú trenqués la tomba en massa poc temps. Això per què us ho explico? Perquè una cosa que ara us ensenyaré, hem fet estudis d'aquestes àmfores molt detallats. Fixeu-vos que això s'anomena granulometria de pastes, és una fotografia amb un microscopi d'un tros d'àmfora. I què hi veiem? Aquests punts blancs que poden veure aquí és sorra del desert de Tunísia. I amb això sabem que aquesta àmfora estava feta a Tunísia. I una mica amb tot aquest fil hem connectat Roses, podríem dir, amb la resta del Mediterrani. El fet de trobar-los com a enterrament, hem fet, ara aquesta taula, ja sé que és difícil potser d'entendre així a bote pronto, però el que hem fet ha sigut datar els esquelets, datar aquells esquelets que us he ensenyat, aquests esquelets, amb el que s'anomena carboni 14, que això ens diu de quan són exactament aquestes persones enterrades. I amb això hem vist que, en alguns casos, com podeu veure aquí, la datació que s'havia donat, i això és un canvi molt important, molt, la datació que s'havia donat d'una àmfora en la ciència arqueològica sense fer aquestes proves era una, és a dir, el segle V, però aquí a Roses ja ens arriba abans, al segle IV. Això què vol dir? És a dir, explicant-ho, vol dir que aquí a Roses és un lloc on les coses arriben abans que altres llocs del territori. És a dir, és un punt d'entrada de tot aquest material amfòric. I aquestes datacions de carboni 14 els estem publicant a molts de llocs i estan tinguent un èxit impressionant. Molta gent ens escriu preguntant que volen venir a veure aquestes àmfores i aquestes restes, perquè són canvis importants a la disciplina arqueològica. I que us ho dic, afecten, com us dic això, a l'arribada del producte aquí en un moment més, podríem dir, més aviat del que en un principi es semblava. I això és un altre tema que hem parlat moltes vegades, però que aprofitem també perquè és un tema que ha tingut molt d'impacte a la investigació, com us dic, nacional en aquest cas. N'hem parlat molts cops, aquí hi ha el monestir de Santa Maria i aquí hi ha l'antic monestir de Santa Maria, que no era un monestir, és la primera església paleocristiana que es funda sota el monestir i que tenia tota la necròpolis d'àmfores, és a dir, tot el cementiri d'àmfores que us he ensenyat, associat en aquí i també en aquí. Això és rellevant? Sí, fixeu-vos, perquè primer estàvem parlant que l'edifici era així, però les excavacions que condueix la càtedra, que farà altre cop aviat el doctor Palaí amb els alumnes del curs, han demostrat que això no és una església tan petita com semblava, sinó que és una església que està dins d'un conjunt més gran, que és una incògnita encara què deu ser. Però sembla una església molt més grossa. I això es pot lligar una mica amb els documents que hi ha, amb epigràfics, que diuen que quan es fa el monestir es reforma o es fa sobre l'església vella, perquè devia ser una bona església, però que fins ara no hem pogut veure i que espero que puguem veure per explicar bé aquesta transició entre el món
tardoantic i el món ja medieval, el món plenament medieval, que després serà el de l'excavació de la vila medieval. I aquí una mica el que us ensenyàvem és com, amb quins tipus d'enterraments hi ha. No només es troben enterraments amb àmfora, sinó que es troben enterraments amb altres coses, amb fosses simples, és a dir, un forat de terra i un difunt enterrat, i també amb sarcòfags, que crec que, efectivament, aquesta foto no sé si us l'havíem posat, que sí, però val la pena tornar-la a posar perquè avui ho lligaré amb una altra cosa. Fixeu-vos aquí primer, dos sarcòfags una sobre l'altre. Això vol dir que tenien moltes ganes d'enterrar-se en aquest edifici. Per què? Perquè segurament era un edifici important. No una catedral, però sí una església important. I aquí més sarcòfags apilonats. I una mica, per acabar de reblar el clau del que us he estat explicant, d'on venien aquests sarcòfags? Bé, sabem pel tipus de pedra, a través de les fotografies i dels que queden al museu i els que queden encara al jaciment, que venen també de la zona de Narbona, que venen de l'altra banda dels Pirineus i de la zona de Narbona, que és un centre productor de sarcòfags. I torno a incidir en aquesta connexió Roses a Narbona, ignorant, podríem dir, la frontera dels Pirineus. Que això és un element molt important i que explicarà també una altra cosa, que és Puigrom. Perquè Puigrom té paral·lels iguals, és a dir, petits poblats o petits espais d'hàbitat enturonats a l'altra banda dels Pirineus. Perquè segurament són la mateixa gent, aquesta gent visigoda, que són els que fan aquest tipus de fundacions en alçada. Llavors, tot està quedant molt ben enllaçat. I per això m'interessava explicar-ho i posar una mica totes les dades sobre el paper en relació. Aquí us ho hem apuntat, aquests sarcòfags narbonesos que venen d'aquella zona i que encara en podeu veure tant in situ com, per exemple, al museu. Aquesta làpida crec que també l'havíem posat, però jo, durant molt temps de llegir, no l'havia vist mai i val la pena que la torni a posar. Ja en vam parlar, però molt ràpidament, és l'únic testimoni epigràfic que hi ha a Roses, és a dir, l'únic d'aquesta època, després, evidentment, d'època moderna n'hi haurà molts més, que parla d'aquest nen, d'aquest Maximus, que es va morir només amb 1 any i 6 mesos, que segurament seria d'aquests nens que estan enterrats a dintre de les àmfores. És a dir, tot queda molt ben trebat a nivell de discurs científic i, evidentment, això ho estem presentant i la gent, com aquell qui diu parlant clar, està descobrint moltes coses que no sabia de Roses. La gent, vull dir, els altres arqueòlegs i arqueòlogues ens pregunten i s'interessen molt, alguns ens han vingut a veure ja, volien venir a fer fotos, bueno, tot això ho anem gestionant, però tot això està tenint un impacte fort en aquest món científic. Digue'm. Es pot entendre això? Si és cristià o pagà? Sí que es pot entendre per aquest requiescat in pace. Això és una fórmula que en llatí no es posava així. Això dic en llatí, això és llatí, però em refereixo en temps romà, maldit, sí, exacte, pagans, que pagar és una paraula com cristiana, però sí, pagans, no es posa d'aquesta manera i tenen una altra ordenació epigràfica. Aquí dalt hi ha una posa DM, que vol dir els déus mans, que són els déus dels romans. I és una molt bona pregunta, perquè ens lliga molt bé amb aquesta basílica que us estava explicant. És a dir, és una basílica cristiana i aquí hi ha enterraments cristians, de gent plenament cristiana. Perquè, i estiro el fil de la pregunta, ja pensem que aquí a Roses, al segle IV, ja era un nucli de cristians, de gent que s'havia cristianitzat relativament aviat com passa a tota la zona de la costa, que són els primers llocs on comencen a arribar aquestes influències. Sí. I ja us dic, aquesta l'he recuperat, es va publicar, però ja fixeu-vos que la foto és tot en blanc i negre, jo no es pot veure, si no m'equivoco, al museu, però està bé integrar-la perquè encaixa molt bé amb tot aquest discurs. I una mica de les últimes excavacions us volia ensenyar una sèrie de coses. Fixeu-vos que el que farem ara és, hem estat excavant tota la vila medieval i puntualment hem excavat alguns elements d'època romana que ens surten a sota. I fixeu-vos aquí veiem aquests murs creuats, que són d'aquests visigots que vivien sobre els romans i abans dels medievals. Tenim una successió de fases molt important. Si vau anar a l'excavació o a la visita l'altre dia, els dipòsits que en Lluís us devia ensenyar aquí van en aquest edifici, que és una altra fàbrica de salaons que va amb la que ja es coneixia a Roses. I una pregunta que també em van fer, és a dir, perdoneu, una pregunta que m'havien fet és si a Roses feien salaons, perquè en feien, per què en compraven més? Una mica és a dir, jo suposo que
no sé, però prefereixo, sí, doncs aquí a l'Empordà és terra de vins, però això no vol dir que tu no puguis comprar un vi d'un altre lloc perquè tens ganes de beure un vi que no és el mateix que tu fas. Això és tan simple com això. És a dir, ells venien a una saló i això no vol dir que no en poguessin importar d'un altre tipus, perquè els romans tenien salaons de gustos, i s'han trobat àmfores que posa doncs, tonyina amb gust de ceba o tonyina amb gust de llimona. És a dir, això es coneix raonablement bé. No sabem com feien les salaons aquí, però sí que és important que en aquesta excavació que hem fet hem trobat moltes restes de peixos que ens ajudaran a saber quin peix salaven i com el tractaven. Si es sap bé, els tallaven els caps, les cues, i els obrien en filetets. Exportaven també? Sí. Devien exportar, però no sabem exactament on, perquè no hem trobat els tallers de les àmfores d'aquí. Només hem trobat, sí que hem trobat algunes àmfores que no semblen de fora, que són locals, però no, clar, falta que algú em digui si n'ha trobat en altres llocs del Mediterrani, i això és el que estic intentant buscar, o estem intentant buscar, però encara no hem acabat de trobar. L'ideal seria trobar el taller d'aquestes àmfores aquí, però de moment no tenim sort. I és molt haver trobat la fàbrica de salaons, que avui en parlaven, perquè avui hem fet una petita explicació també. Aquí, suposo que tots i totes heu sentit parlar molt de la factoria de salons, no? I que sembla una cosa ja com que es dona per feta, o com una cosa habitual. És molt estrany trobar factories de salaons excavant jaciments arqueològics, molt estrany. No se'n coneixen gaires a la península Ibèrica. Se'n coneixen moltes de la zona d'Andalusia, o bastantes, però no us penseu que n'hi ha 200 o 300, n'hi deu haver de conegudes potser 50, o 40 o 30, en tota la península. Per tant, que n'haguem trobat una altra és una cosa ja excepcional. I també és excepcional el que us deia, haver tret aquest carrer d'aquí, que ja agafo l'ortofoto per les dues coses, aquest carrer avui en dia ja no existeix, i vostès, aquest tampoc, tot això tampoc, i podran fer el recorregut cap aquí i cap aquí que es feia a l'hora que feien a la gent que vivia a la vila medieval. I esperem anar cap aquí i en els pròxims anys adequar moltes d'aquestes cases i, com vam fer aquí, em va explicar un Marcel, si no m'equivoco fa temps, i també Lluís un dia, vincular qui vivia a cada casa i que quan es vagi al jaciment, vostès vagin a passejar, puguin veure qui vivia a cada casa, què era, de què es dedicava, etc. Una mica la idea és aquesta, i aquesta ortofoto em serveix per explicar aquestes dues coses. I aquí una mica una altra troballa que avui en dia, evidentment, amb el pas del temps, la paret d'aquest edifici, això és la paret de rajols, que va caure, i la vam trobar directament. Una foto amb més detall que es veuen bé els rajols d'aquesta paret caiguda. Això és una mica perquè veiessin la troballa, que jo crec que ja ho hem explicat, però he aprofitat perquè és maco de veure per si algú no ho havia vist. I una altra vegada, i molt breument, més ceràmica. Sí, perquè la ceràmica és una de les coses que fem servir més els arqueòlegs, i us he posat aquestes formes, per què? Però vaig molt de pressa, no? Perquè són les que evidencien que al segle VII aquí encara hi viu gent, que és una cosa que ens havien dit sempre que no, que s'anaven tots a dalt, això no. A dalt hi viu una gent, la meva idea és que hi viuen els visigots, aquesta nova classe dominant, i a baix hi viu una altra gent, que són els que ja hi havia aquí, els hispanoromans, els que vivien aquí de tota la vida, podríem dir. I aquest material està demostrant que, efectivament, no se'n va la gent d'aquí al segle VII, ni molt menys, i segueix havent vida. I això, encara que pugui semblar potser que no, és un canvi molt important del paradigma del poblament de Roses d'aquest moment, i que s'entén molt més bé perquè la vila medieval està en allà, perquè encara hi havia restes d'una església, que devia estar mig enrunada, però encara s'hi van construir sobre, com us deia abans, el monestir, a sobre l'església. Tot allò es veia, no estava abandonat, i devia haver algunes coses en allà. I ara, una mica per anar tancant, això és un llibre que vaig presentar aquí fa molt temps, de les monedes de Roses, que el vaig fer jo, és una part de la meva tesi doctoral, però amb els anys és una línia que hem seguit. Hem seguit publicant monedes, és una de les meves especialitats, és l'estudi de les monedes, i hem seguit treballant. Aquí es van trobar un tresoret de monedes. Això vol dir un paquetet, una boleta petita de monedes que algú havia amagat en un forat. Això un dia en Josep Maria Nolla, com us deia, va excavar aquí, em va dir, això no es va publicar, ho podríem explicar a la gent, i així ho vam fer. Però un altre treball que he publicat, o que hem publicat amb una altra arqueòloga, això ho hem publicat en una revista anglesa i els hi va encantar. Fixeu-vos aquest punt d'aquí, Roses. I fixeu-vos, això és la península Ibèrica, com podeu veure, i fixeu-vos que hi ha 28 o 29 números, aquí hi ha el 29. Això són monedes bizantines. El Bizanci és aquest regne, podríem dir, hereu de Roma, que viu a la zona oriental, a Grècia, Turquia, Egipte, però que va fer els seus intents de reconquistar el que abans era Roma de mans dels visigots.
Doncs bé, aquí a Roses vam trobar dos monedes, hem trobat, vaja, dos monedes bizantines. I només trobar-ne dos és una cosa excepcional. Són les monedes més al nord de tota la península ibèrica. I això, tornem al mateix, això què vol dir? Doncs que era un punt Roses tan important a nivell comercial que els arribaven uns productes que no arribaven a gairebé enlloc. Fixeu-vos que només hi ha 29 llocs a la península, és a dir, molt pocs, amb moneda bizantina. Això és una cosa, quan ho vaig veure, realment podríem dir, potser no era per obrir una ampolla de xampany, però sí per celebrar-ho, perquè és una cosa molt estranya. Són dues monedes del segle VI, com poden veure, que ens encaixen molt bé amb totes les àmfores que havíem trobat. I repeteixo que és una troballa excepcional, perquè fixeu-vos les poques que hi ha a Roses. Bé, això evidentment també, aquesta revista de seguida els va interessar molt publicar-nos-ho, i ara també estic rebent demandes a dir, a veure, com és possible, si en teoria no n'hi podien haver tan amunt, que això no és pas visigot, dic, bueno, que no és bizantí, és a dir, no és territori dels bizantins, però Roses és un punt comercial tan important que hi havia gent hi devia haver agents bizantins comerciant amb el territori i gestionant els tractes. Una mica, ja veuen que totes les troballes van en aquesta línia. I això fem un salt endavant, un salt molt endavant en els anys. Ara ja estem entorn de l'any, això és el segle XIII. I poden veure una altra cosa molt curiosa, que també ho hem publicat fa poc. Aquí, en una habitació d'un espai domèstic de la vila medieval, vam trobar, però, ara explicaré una mica el quid de la qüestió, vam trobar això. Això és, literalment, són dos de diferents. Són boles, eren boles així, de monedes. Eren tot de monedes que s'havien enganxat, s'havien quedat enganxades. I ha sigut impossible desenganxar-los. Només n'hem pogut desenganxar 5. Aquí n'he posat una d'exemple. Totes són iguals, són òvuls, això es diuen òvuls, estan fetes a Montpellier i són d'època medieval. Llavors, doncs, què és això? Primer vam pensar que era algú que havia amagat els seus estalvis aquí i s'havia mort, una cosa molt comuna. Però després vam pensar, i podríem dir, per què estan completament cremades? I buscant una mica amb en Lluís, vam veure que estaven a prop d'un forn i ple tot al voltant de material del segle XVII. Això vol dir d'uns 500 anys més modern que les monedes. Què van pensar que estaven fent amb aquestes monedes? Doncs això vol dir, les tenien a prop del forn per, valgui la redundància, fondre-les. Això per ells era ferralla, que l'havien anat agrupant, la devien trobar a la Ciutadella, la van agrupar tota, vés a saber si algú la tenia guardada o va trobar-la amagada en un altre lloc, però la tenia al costat del forn a punt de fondre per fer-ne algun altre element metàl·lic. Una pràctica molt comuna. Però vam trobar aquest moment exacte d'abans que pogués acabar de fondre-les totes. Evidentment, això també va ser una treballa molt xula o molt rellevant que ens ha sortit d'aquí, de la vila medieval. I penso que poder tinc temps d'explicar l'últim tema que hem treballat. Que aquí, a través d'aquesta colla de gràfiques, és difícil d'explicar, però ara tornem enrere. Una altra feina que hem fet, i ara deixem enrere els romans i deixem enrere els medievals, és l'època moderna, la Ciutadella com a tal. Aquesta fortalesa d'Estrella, que encara avui en dia es pot veure, i com us podeu imaginar, va patir diferents vicissituds al llarg de la història. Doncs vam fer un estudi d'aquests problemes a partir de les monedes. Ja us dic que és un tema que he treballat molt la moneda, i aquí podeu veure tot un reguitzell de reis, molts de la corona castellana, alguns de la corona francesa, i ara explicarem per què, i alguns d'altres. Llavors, un pensa, a l'hora d'enfocar aquest estudi, la nostra idea que teníem és dir, un espai com Roses, la Ciutadella, canvia de mans a la Guerra dels Segadors, canvia de mans a la Guerra de Successió. Això es veurà representat a la moneda, podríem dir, és a dir, quan aquí els francesos prenen possessió del territori, quina moneda feien servir aquesta gent d'aquí? La moneda francesa o la moneda castellana? Una mica aquesta és la pregunta que ens fèiem. I ho vam fer a partir d'un estudi de moneda molt detallat. Tan detallat que vam puntejar totes les troballes de moneda en els diferents barris de la Ciutadella i dels diferents espais de la Ciutadella, com podeu veure.
per què, no? Una mica el per què de tot això, i comencem a veure fotos de monedes. Primer de tot, per veure, com us deia, quin tipus de moneda circulava. De la guerra dels segadors, que és aquest moment, el que ens queda clar és que, tot i que algunes monedes són franceses, com aquesta que podeu veure aquí, del rei Lluís XIII, estan fetes a Barcelona. És a dir, el que fan és fer moneda amb la seva cara, però fent servir les mateixes monedes que feien servir els castellans, parlant clar, no? Llavors, aquí es fan servir aquestes monedes que venen de Barcelona. I aquests ardits de Felip IV, que és el rei Habsburg, no es deixen de fer servir en cap cas. Tot i que algunes vegades es poden prohibir l'ús, la gent no en fa cap tipus de cas. És a dir, segueixen fent servir la moneda que tenen perquè podríem dir que sí, que si val, funciona. I una altra cosa molt interessant és que també en aquest context de segle XVII es fa servir molta moneda del segle XVI, com aquest diner de Carles I. Una mica, podríem dir, fent una mica d'actualisme, això què seria? És com si avui en dia es pogués comprar en pessetes o euros i tot valgués més o menys el mateix. No? És una mica el que passava aquí. Les equivalències monetàries no eren tan estrictes en alguns casos i es podia pagar amb unes coses o amb les altres. Aquí, fixeu-vos, està en castellà perquè ens ho van demanar que ho fessin en castellà en aquesta revista, que ja era una revista italiana i van dir, o castellà o anglès. I vaig dir, jo què sé, en castellà. Aquestes de Vic, Perpinyà, Girona, és durant la Guerra dels Segadors que les ciutats més importants catalanes emeten la seva pròpia moneda. I ja no només a Barcelona, sinó que es fa en diferents llocs. Aquests són alguns exemples d'aquests que us comento. I aquí, ja us dic, unes llistes d'aquests reis que són els que emeten la moneda a nom seu. Això és una mica, si avui en dia miréssim les nostres butxaques, devem tenir moneda de Joan Carles i de Felip i potser algun té, típic que sempre tens alguna de francesa, és una mica això, no? Seguim, aquí ens queden aquestes de l'arxiduc Carles. L'arxiduc Carles és aquest pretendent al tro després de la mort de Carles II a l'any 1700, que el que estem ensenyant o el que volíem explicar és aquesta moneda, tot i ser podríem dir, monedes de dos grups rivals, és a dir, evidentment, de la part Habsburg i de la part borbònica, conviuen en una ciutadella que canvia de mans contínuament. És a dir, els diners segueixen circulant independentment del sentit polític o l'ocupació militar que hi hagués a la ciutadella. I aquí us ho posem, que si bé hi ha molta moneda de reis francesos, com aquesta d'aquí, la gran majoria de la moneda està feta a Barcelona, perquè el que fan ells és agafar la fàbrica de moneda, canviar els cunys i ficar les seves cares, els seus noms i la seva simbologia. Però no té un sentit real de trencament o de ruptura com es podria esperar. És a dir, la nostra primera idea, si això ho han agafat una facció, no pagaran moneda de l'altra. No, sí. És a dir, això es veu indistintament. No afecten aquests canvis polítics a la circulació, al que s'anomena la circulació monetària. I en canvi, i amb això ja acabaré, és a dir, què passa després amb el segle XVIII i el segle XIX? És a dir, no hi és, aquesta moneda no l'hem recuperat. En fons i arqueològicament sabem que hi ha tota una sèrie de vicissituds, aquells portuguesos que ensenyava abans a la guerra napoleònica, a la guerra de la Convenció, però no hem trobat ni una, o gairebé ni una, només algunes que tenim aquí marcades, monedes d'aquesta època. Què ha passat? La nostra idea, que n'hem parlat abans amb en Lluís, és que segurament l'afectació d'aquests nivells superficials ha sigut més gran, també l'espoli potser pot haver afectat, tot i que no, en aquest cas, com que no n'hi ha cap, és estrany. L'espoli segur, Segur, sí. Quan jo era petit... Però em refereixo, esclar, i per què les altres no? Perquè al final algunes... Suposo. Sí, però també, mira, ara que això és curiós, perquè, per exemple, d'aquestes monedes romanes que vaig publicar jo, moltes posava que en Miquel Oliva les comprava a la gent d'aquí i posava trobada al camp de futbol, trobada no sé on. Sí, doncs, a veure, si en teniu del segle XIX i ens el deixeu estudiar i el tatuat de Ciutadella, mira, acabarem de fer el quadre que tenim, perquè, com us dic, aquest moment del segle XIX ens falta. No hem trobat moneda del segle XIX i no sabem què va passar aquí amb les monedes de la guerra napoleònica. Si van arribar les monedes dels francesos o si es van fer servir les monedes preexistents. Perquè en època antiga, això no és tan antic, però fins a temps molt moderns era molt usual fer servir moneda vella si colava. És a dir, si tu
És com si ara tinguéssim una moneda de 100 pessetes, tu la posessis allà a fer un cafè i a veure si te l'agafa el camarer. Doncs més o menys feien això i devia funcionar perquè durant molt de temps es fan servir monedes molt variopintes. Una mica aquesta és la idea d'aquest treball que vam presentar, com us dic, en una revista italiana i va tenir una acceptació molt bona, també perquè hi ha poca gent que es dediqui a estudiar la moneda d'aquest tipus de temps i que tingui un espai privilegiat, com és la Ciutadella, que ens l'ha encerclat tota i que a més és un espai de conflicte, que valia molt bé o venia molt bé per exemplificar aquests canvis de poder. I una mica amb això acabo la xerrada, que com us dic avui era una mica més curteta, perquè la idea era fer com una espècie de càpsules d'alguns temes. Enteníem més que al final els hem descartat per no cremar-ho tot d'una, perquè podríem estar una hora més, o dos o tres, parlant d'altres coses que hem investigat, que intentarem explicar-vos amb en Lluís al llarg dels pròxims dies. I en principi per mi això és tot, si teniu alguna pregunta us la respondré i gràcies per la vostra atenció com sempre.